Avui a Joves Emprenedors coneixerem Gerard García Recasens. L'objectiu d'aquest jove emprenedor és utilitzar el castell de Masllorenç per crear-hi un mercat medieval d'artesania i alimentació que reactivaria l'agricultura i l'atractiu turístic de la zona. En Gerard García ens parla ara mateix del seu projecte, que ja té un nom, l'Emmurallat. Aquest castell és un castell que està més o menys al llindar del Baix Penedès i l'Alt Camp, en un poble petit que es diu Masllorenç, d'uns 500 habitants aproximadament. Podríem trobar si agaféssim l'enllaç del Vendrell a Valls, per la carretera antiga, que a més ara ens estan fent una carretera accessible completament i serà molt senzill poder trobar el poble i està molt ben indicat. Ara mateix tenim parlat amb l'amo de l'edificació i amb l'Ajuntament per estar fent papers burocràtics perquè s'han de requalificar els usos. Llavors estem intentant veure on podem trobar inversors, on podem treure gent, perquè nosaltres ens entenguem, no ens cal una inversió gran, molt elevada. Simplement amb un grup de gent que ens pugui ajudar i col·laborar, per exemple, doncs es podria fer molta feina que amb diners també es podria fer, però amb mà humana i amb col·laboració de la gent seria, per exemple, un cost molt més reduït. Aquest castell, en principi, ens interessaria poder muntar un mercat d'aquests de tota la vida, perquè la zona en temes comercials i aquests temes no és gaire completa. Llavors es perden molts productes i els supermercats avui en dia engloben tot el mercat, el tema de consumibles i això. Ens agradaria poder preocupar, com diríem, preocupar-nos una miqueta per al client i poder-los donar una cosa temàtica completament diferent del que ha pogut trobar fins ara. La zona i el poble on vivim està destinat no a l'extinció, perquè és una paraula una mica forta, però és un poble que sí que realment té un encant rural impressionant. Hi ha moltes rutes al voltant del poble, hi ha moltes petites edificacions, com per exemple els Massarboners, que és un poble on hi viuen unes 20 persones habitualment, estius a part, durant l'hivern. Llavors són zones molt boniques, de 1.700, de 1.800, on pots trobar edificacions característiques de l'època, que són coses que normalment no es troben. La nostra inversió inicial aproximadament és d'uns 15.000 euros, perquè s'ha d'adequar uns 4.000 metres de terreny que hi ha dins de la muralla. Llavors, intentant recaudar això, intentarem a veure si podem aconseguir algun tipus de partner, algun tipus d'empresa privada, pública, del que fos, que pogués intentar fer algun tipus d'event, algun acte públic, nosaltres cedint el terreny i de més, i ell a canvi de fer la petita remodelació, que diem són d'uns 10-15.000 euros. I sempre estem oberts a qualsevol tipus d'espectacle, sigui de música, sigui de màgia, sigui de... no ho sé, és un entraventall molt gran d'oportunitats que s'obre per fer allà, perquè realment és un lloc on a la pàgina web es pot veure que és gran i té multitud d'usos, podríem dir que és inclús polivalent. Això normalment li pot interessar amb gent, per exemple, en qualsevol que pugui tenir una paret en un mercat. Això és un mercat que realment s'està obrint una nova oportunitat a la zona. Recordem que a la zona al voltant, en 30 aproximadament, sempre hi ha petits pobles que fan mercats molt petits, però aproximadament als 30 quilòmetres a la rodona no trobem cap mercat com això, sempre trobem petites parades. Llavors, a part de ser un accés per petits comerciants de la zona que puguin cultivar des del petit pebrot a cultivar tomàquet i que pugui tenir l'oportunitat de no arribar a fi de mes i amb una petita quantia que se li pugui aplicar com a tarifa per posar la paret allà, pugui avançar una miqueta més en la seva economia tant com personal, el que diem com pel seu negoci. És una cosa que a mi de petit em van ensenyar que qui no arrisca no guanya. Llavors no cal arriscar diners, només cal arriscar temps. És arriscar temps i provar, moure's una mica. Avui en dia és el que diem, fa 30 anys no hi havia internet. Era molt més difícil poder trucar una porta i que t'obrissin i que et diguessin bé. Havies d'invertir molt més temps. Avui en dia, amb el tema online, qualsevol et pot donar un cop de mà, i la gent dins d'aquest món emprenedor i el món dels negocis sempre troba gent molt altruista, que està completament disposada a donar-te un cop de mà. Llavors jo brindo a qualsevol i animo, inclús a qualsevol, que tiri endavant qualsevol projecte que tingui. Nosaltres això era un somni. Jo, com a petita anècdota per a qualsevol persona que li pugui servir, jo quan vaig començar tot això sense conèixer encara Adrià ni res, jo em pensava que em tildarien de boig. Jo pensava que deia, no és possible que em diguin, veuen el castell, una parcel·la gran dins del que cabi un negoci gran. I la gent, jo pensava, que em tildaran de boig, i realment ningú encara m'ha tildat de boig, que és una cosa que veig que encara el projecte encara és més viable, que de moment ni Adrià ni a mi ens han tildat encara de bojos, ens han dit el contrari, és un projecte molt interessant i porteu-ho endavant. Llavors, que ningú pensi que perquè una idea, al contrari, una idea que pugui ser boja, com diuen, tots els genis han sigut bojos.